habéis venido aquí a ver teatro. ¿Qué? Quiero casarme. Adiós, Rini, the city. Bé, doncs, Sobaire és un grup de teatre on la peculiaritat que té és que els actors que hi participen són actors que cecs o amb deficiència visual, que se va crear l'any 87. Cada any pràcticament hem fet dos muntatges, un de petit format i un de gran format, que és el que duim de vegades per totes les illes i inclús per tota Espanya. De manera que se pugui que puguem xerrar d'una normalització de les persones cegues dins del teatre i que sigui una cosa habitual, que no sigui una cosa estranya. Que estàs treballant amb persones que tenen un tipus de discapacitat que no per això ha de ser més problemàtic. Tot el contrari, a vegades fas feina amb actors, posem entre cometes, normals i corrents, i tens molta més problemàtica que no fent feina amb persones cegues en aquest cas. Quan vaig començar, desconeixia, diríem, el treball amb actors cecs. Llavors, o sigui, ells m'han aportat moltíssimes de coses i jo crec que també els he aportat moltíssimes de coses, o sigui... És tot un repte. Aprenc moltes coses amb ells, ells crec que aprenen moltes coses amb mi. Treballar amb ells és treballar igualment com amb un actor que hi veu. O millor. Sí, o millor. Para mí el teatro es algo muy parecido a un juego. Y tengo una cosa muy clara y que la digo siempre, que yo vengo al teatro a divertirme. El día que yo no me divierta un gramo más que el público, tengo claro que dejaré el teatro. De autocontrol también, porque los sentimientos a veces no los sabemos controlar. Entonces, a través de la interpretación, a dosificarlos y a controlarlos. La agradable sensación que me queda a mí, por lo menos, de ver que has hecho que esas personas que han venido a vernos pues se diviertan, en el caso de una obra pues que sea una comedia, o salgan emocionadas si es una tragedia. O... Havia fet feina abans a una associació amb persones discapacitades, també tinc un germà discapacitat, aleshores, però jo és una cosa normal i ben propera, no? I a més és una motivació afegida, es veure com se desenvolupen molt bé damunt l'escenari i no tan sols treuen el paper, sinó que són capaços d'interactuar amb els altres. A vostra izquierda. Vale, me he equivocado. El estar arriba y crear algo y que la gente se lo crea y que la gente te aplauda o se ría o llore o tal, pues motiva muchísimo, por lo menos a mí. Oscuridad, silencio total. Ara, en aquest moment, estem assajant o estan treballant ja fa bastant de mesos una obra que és Criatures, que és una obra d'un parell d'autors catalans que havia estrenat T de Teatre. És una obra molt divertida, difícil, perquè de vegades aquestes obres que semblen que no són complicades, de vegades són molt més complicades, però vaja, vull dir, ja ho tenim amb una... Està en un estat, diríem, que pràcticament hi ha molt d'esquets que ja estan pràcticament muntats i ja s'ha fet moltíssima de feina. El teatro, pues eso, un juego, una diversión, una evasión. Es un cúmulo de satisfacciones. En primer lugar, como de superación personal. Representa emoción. Es un estado de nervios muy, muy especial porque emociona, o sea, y una gozada. Como os decía, hoy habéis venido aquí a ver teatro. No lo confundáis con la tele o el cine, no se parece en nada. Aquí los actores están vivos.
Noni noli di usa.